Benvinguts a la unitat de nutrició de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Soc l'Alba Guas, dietista nutricionista, i avui us parlaré sobre les transgressions dietètiques. Una de les preguntes que ens feu de manera més habitual quan comenceu a realitzar una dieta hipocalòrica és si teniu algun àpat lliure a la setmana. És el que col·loquialment coneixem com fer un extra. Per nosaltres és molt important definir què és un extra, ja que per cada persona pot tenir un significat diferent. Definirem un extra com aquella transgressió dietètica que realitzem de manera puntual, és a dir, el dia d'un aniversari, una trobada familiar que considerem important. En base a aquesta definició, un àpat lliure a la setmana no es consideraria un extra, ja que de manera rutinària estem transgredint la pauta dietètica que us hem marcat a la consulta. Segons aquesta definició, un cop a la setmana no es consideraria un extra, sinó que ho consideraríem una rutina. Jo, de manera habitual o de manera rutinària, transgredeixo la pauta dietètica que us hem marcat a la consulta. Un cop aclarit què és un extra i què no ho és, anem a veure com podem evitar transgredir la dieta setmanalment i alhora gaudir d'un àpat que nosaltres puguem considerar especial. Anem a posar un exemple del que podria ser un àpat lliure. El diumenge, per exemple, quan quedem amb la família per fer una paella. Normalment, abans de dinar fem un vermut, i aquest vermut normalment va acompanyat d'unes patates, unes olives. Això ja fa que consumim aproximadament unes 300-400 calories abans de començar l'àpat. Després, quan ens assentem a taula i ens posem la paella, si aquesta paella no hem mesurat la quantitat d'oli a l'hora de cuinar-la i no ajustem la ració a la quantitat, al cullerot que us vam dir a la consulta, aquest plat de paella pot rondar unes 700 calories. Si aquestes 700 calories les sumem a les 300-400 que portem del vermut, ja hem consumit unes 1.000 calories només amb un àpat. Si a més de postres, en lloc de fer la fruita natural o el iogurt, consumim un gelat, acabem tot aquest àpat consumint entre unes 1.400 i unes 1.500 calories. Aquest tipus de transgressions no ens les podem permetre. Per què? Perquè totes les calories que hem deixat de consumir durant la setmana les estem consumint en un únic àpat. I això es tradueix en tot el pes que haguéssim pogut anar perdent, es queda frenat per la transgressió que hem fet en aquest dia que considerem un àpat extra. Seguint el mateix exemple, anem ara a transformar aquest àpat per tal de disminuir les calories i realitzar un àpat que respecti al màxim la pauta dietètica que us hem marcat. El vermut el podem substituir per un refresc zero i les patates i les olives les podríem canviar, per exemple, per unes escopinyes. Això es traduiria en una reducció d'unes 250 calories aproximadament. A l'hora de cuinar la paella, mesurant la quantitat d'oli que utilitzem per cuinar-la i ajustant la ració a la pauta dietètica que us van marcar a la consulta, passem d'un plat d'unes 700 calories a un plat de 300. Per tal de fer l'àpat més equilibrat, és important acompanyar aquesta paella d'una bona amanida i substituir les postres, que en aquell cas eren un gelat, per fruita natural. En aquest cas de l'exemple podríem posar, per exemple, pinya. Realitzant aquestes modificacions aconseguim reduir les calories que tenia aquest àpat d'unes 1.500 a unes 600 aproximadament. I fins aquí aquest vídeo sobre les transgressions dietètiques. Esperem que aquests consells us siguin d'utilitat.